que malauradament doncs, el sector tradicional la van criticar molt, també hi ha altres professores, no podien consentir que les dones ocupessin un espai a la societat a primera línia, que portessin una escola laica, que fessin viatges pedagògics arreu, Espanya, Europa, això s'ho ensenyaran. Per tant, doncs, el sector conservador del 19 la va tancar i durant molts anys doncs, les seves obres van quedar anorreades des de la memòria col·lectiva que ara sortosament estan recuperant. No? Fa uns dies un company dels historiadors li dic a la recuperació de la memòria històrica em deia sovint ens trobem amb actes de recuperació de memòria que no són gaire ben vistos, perquè malauradament han de donar a conèixer fets que no ens agraden, però va passar i és bo saber-los. Però n'hi ha altres que s'emmarquen aquest concepte de memòria de cohesió memòrica tan positiu. Aquest ho és, recuperar la persona, ja es coneix, es recupera, però siguem treballant, per tant és una recuperació tan positiva. Des de l'Ajuntament actual, igual que es va fer l'any 2001, en el marc de les Jornades Culturals, que ja es va presentar el llibre Rosa Roig, biografia d'una pedagoga, continuem treballant i reivindicant la seva figura, preservant el patrimoni, en certa manera la memòria de tots els nens. Sovint els historiadors ens pregunten de què serveix la història? Sempre respon, corresponem que sigui el mateix. La història ens ajuda a conèixer i recuperar la nostra memòria. El nostre passat ens permet entendre coses del present. I, a la mesura que siguem capaços, ens dona eines per construir un futur millor. No voldria acabar sense deixar de donar gràcies en nom de l'Ajuntament, a la família, en aquest cas aquí a la Mundeta, per la facilitat, per disposició, per col·laborar ràpidament per donar proposada doncs, tot plegat. I al Jordi Martí, que no cal dir-ho, tots sabem que s'apunta doncs, a qualsevol col·laboració institucional de les entitats. De fet, fa 10 dies la vam tindre quasi ben català el premó col·laborar amb el premó de la Palau. Per tant, doncs, poca cosa més dir del Jordi, a part que és professor, queda bo, educador i ja, i moltes coses. Res més, moltes gràcies i ara ja els correspon a ells doncs, si ensenyaràs una mica la figura aquesta. Van estar a la mateixa casa, al carrer Major, on hi havia
una cunyada de son pare, una cunyada amb el seu home, que el van ajudar molt amb les criatures. De tota manera, s'ha de dir que aquest Bonaventura Roig, el pare era Bonaventura Roig, que té el del carrer Roig. Doncs aquest senyor, a part d'anar amunt i avall, va voler tenir amb ell les seves filles, eh? És a dir, que se les van dur. Van viure amb ell a Barcelona, van viure amb ell a Saragossa, perquè ell era enginyer i treballava en la construcció del ferrocarril, en la línia Barcelona-Saragossa-Madrid. I aleshores se les enduia quan havia de fer una estada llarga, eh? És a dir, que sempre va tenir les filles al seu abast, tot i que va ser una persona, diguem-ne, important, com li ha quedat més que justificat, que les nenes haguessin quedat aquí a càrrec de qui fos, eh? Doncs les va volant bé. Bonaventura Roig, no sé si ho sabeu això, però és conegut perquè va ser el responsable de la construcció del funicular del Tibidabo. Li van encarregar a ell aquesta responsabilitat i doncs va viatjar a Suïssa, perquè aleshores a Espanya no n'hi havia cap. Va anar a Suïssa a aprendre, no?, com eren els funiculars, i va venir aquí i el va construir. Van estar aproximadament uns 2 anys i en aquests 2 anys les seves filles amb ell a Barcelona. Més tard es van traslladar a Saragossa amb les seves filles. I després el seu caràcter d'home liberal, que sempre va donar suport, ajudar molt la Rosita. La Rosita dels tres va ser la que es va mostrar interessada per estudiar. I aleshores sempre la va ajudar i va fer, jo crec que van fer coses increïbles en aquella època. O sigui, a l'època de la meva àvia, són 2 generacions anteriors a la meva. Una dona que va estudiar, que se'n va anar, ara us ho diré, se'n va anar a Madrid, que anava i venia sola, de l'època de la meva àvia. O sigui, és que això és inaudit, no? I crec que això havia de ser en part d'ella i en part del pare, que va tenir aquesta mentalitat que li va donar sempre suport, no? Havia de ser una persona excepcional, tothom. Doncs bé, el 1910, quan ella tenia 20 anys, quan va estudiar a Saragossa, va estudiar de mestre, això no era abans, però l'any 10 va entrar a l'escola, Escuela Superior del Magisterio a Madrid, que s'acabava de... feia poc que s'havia creat, i era dins del marc de la Institució Lliure d'Ensenyança, tan prestigiosa. Allà, suposo que va ser ella, no sé qui va ser que va voler anar, va voler estudiar allà, però en aquests moments era el millor que hi havia a Espanya, diguem-ne, no?, a nivell de pedagogia avançada. I allà va fer 3 anys de carrera. L'any 12 va escriure aquesta monografia que algú de vosaltres té sobre Marçal, una monografia geogràfica detalladíssima, completíssima, de 14 pàgines, i que jo crec que deu ser la primera descripció seriosa que s'ha fet, que es va fer sobre Marçal. En el llibre, les seves biògrafes han seleccionat un fragment del principi. A mi m'ha fet més gràcia seleccionar algunes coses concretes, perquè parla de la gent, A veure, està en castellà, naturalment, això li vam publicar a la Publicaciones de la Real Sociedad Geográfica, Diu, tiene Marçal 2 plantas, la de la iglesia, que se encuentra en la parte oeste y alta, y otra llamada allí, Las Arenas, hermosa, plana y muy limpia, en donde se halla la casa consistorial, y cuya parte baja existen los locales de las escuelas de ambos sexos, con 2 amplios patios laterales, y además de este edificio se encuentra el del teatro, construido ad hoc
hace unos 8 o 9 años por la Unión Barcelense, sociedad que tiene su local en el casino, situado en la calle Mayor, y la cual suele dar algunas veladas literarias y musicales en las dos fiestas mayores, que se celebran el 15 de agosto y 27 de diciembre. Acabo aquesta punt sobre el teatre. Diu, com a nota simpàtica, me complazco en hacer constar que los barcelenses sienten verdadera afición por el teatro, lo que dice mucho en su favor, pues sienten el arte y saben apreciarlo. Després parla de botigues i oficis, no sé, això fa gràcia saber quantes, els oficis que hi havia, el nombre de botigues, d'això, d'allò. Diu, hay tres pequeños comercios de telas, dos diminutos colmados, pero en los cuales no falta nada. Dos tiendas de granos comestibles, cinco de comestibles exclusivamente, tres carnicerías, un café y casino, que ya están. Una cooperativa de obreros, cinco panaderías que trabajan el pan admirablemente con toda perfección. Tres zapateros, tres modistas, un carpintero, un tonelero, dos topólogas. Una casa de huéspedes, dos posadas, dos planchadoras, cuatro albañiles y tres barberos. Además tiene un médico que visita también algunos pueblos circundantes y dos farmacéuticos. Parla de l'Ajuntament, diu, no sé com te diu ara, però en aquella època, diu, el Ayuntamiento está constituido por 9 concejales, alcalde y secretario, que tiene a su servicio un alguacil, un vigilante municipal y un sereno. Tanta cosa que ya, ¿eh? Edificis. Consta, como ya he dicho, de 301 edificios habitados 36 accidentalmente y 20 inhabitados por razón del uso a que se les tiene. Total 357 edificios, 21 de un piso, 169 de dos y 167 de tres o más. Hay 66 destinados a corrales y algún otro uso. Una minuciosidad. Pel que fa als habitants, diu, la població de hecho és 627 varones i 636 mujeres. Total, 1.263. Diu, datos estos obtenidos del censo último hecho en el mes de febrero. Último, o sigui, això, si era, doncs això és de l'any 12. I una noteta a peus de pàgina que m'ha fet gràcia i us la llegiré, diu, ocurren durante el año, por término medio, 40 nacimientos, 35 defunciones y 10 casamientos o matrimonios. Molt bé, el 1913 doncs, va acabar aquests estudis superiors a Madrid i després un pas breu per Teruel, no sé si va ser una substitució o un interinatge, no ho sé, es va convocar, així que es van convocar, es veu, 5 classes per professora numerària normal, doncs s'hi va presentar i va demanar la de Ciutat de Mallorca, la de Palma. La va demanar i la va donar. I així és com va començar, començaria el 1913, començaria la seva vida professional i com a activista intel·lectual i tot el que ara us explicarà en Jordi, a Mallorca. Ella ja abans que li aconseguissin aquesta plaça, ja va demanar una beca, que també li van concedir, per visitar tota mena de centres educatius a França, Bèlgica i Suïssa, perquè en aquells moments la pedagogia estava avançada. I sí, sí, va ser prendre possessió de la plaça i a la tardor se'n va anar de viatge amb d'altres que també havien estat becades,
sempre anava de viatge per tots aquests llocs. I em sembla que devia començar les classes en genèrica. Tenia 23 anys ella, eh? Amb això tenia 23 anys. Malgrat tot, malgrat tot això i tot el que us explicarà Jordi, jo insisteixo en la seva condició de barcelenca. I a pesar de tot el que va fer allà, ella s'enyorava. S'enyorava de la família i s'enyorava de Massana. Us vull llegir dos fragments curts de dos poemes, un li van publicar al diari Priorat, el 1936, o sí. He portat, que si algú té curiositat. 1935, del maig. Poble fred, com a airosa fortalesa que encoratja i envelleix, i anava a costura, a glas, parlo de molt temps, un xamós estol de noies, gairebé adolescents, barcelenques totes elles, com si ara les veiés, l'enjugassada Quimeta, la gelida Teresina, la simpàtica Paquita i la bufona Roseta, l'Antònia, la ben plantada, i la Màlvia, encara més, i la germana Modeta, que encisava pel seu gest. Conselletes, aleshores, del vell jardí marcelet. I llavors segueix el poeta llarguíssim, eh? A més, volia destacar això per si us sona el meu nom. La segureta de la Quimeta. Mira, mira. Doncs, vet aquí, ja el coneixem. Ah, i ara el fragment que diria que és un altre poema que ella, enyorada, molt enyorada, parla, dedica la mosquera. Diu, Mercè Geu vora els teus peus, o muntanya maternal. No ets pas vella, més t'estimo com a la mare i el bon fill. Jo estimo ta roca roja, tons anellers exaurits, tes alpines isolades, el teu timó ja florit, i les vinyes famolenques, i les grises oliveres i els pins arriscats, ardits que creixen dins les escletxes dels avencs i dels anils. I també el flairós espígol de les fresques enramades, com hi troba dalt d'un cim, altura prompte assolida pels que cerquen l'aireu a les tardes xocoloses quan la terra és un calí. És molt llarg i res, i acaba igual que començant. Mercè Geu per als teus peus o muntanya maternal. No ets pas vella, més t'estim com a la mare el bon fill. O sigui que això està fet durant els anys que ella era a Mallorca, amb tota la vida activa que tenia, però ella s'enyorava. Sempre va ser així. Tota l'època precisament en què es va formar i la Rosa Roig, si hagués arribat fins aquí, doncs seria una marcelenca que ens anava molt al poble, la qual cosa està molt bé, però no tindríem cap res d'aquestes per dedicar, perquè hi ha moltíssima gent que precisament s'estima el poble tal com ella feia. Ella més a més escrivia, que això és important perquè si queda rastre, perquè moltes vegades no tindrem rastres d'això. Però preparem una mica alguna de les coses que ha anat explicant ella. Aquest senyor era el Gerard de los Ríos. El estat espanyol, el sistema educatiu, deixant de banda l'espai de Catalunya,
Catalunya, que té una història completament a banda. La democratització de l'escola en bona part se deu, no ell sol, però sí també a ell, un dels creadors de la institució de llibre d'ensenyança, on se feien coses revolucionàries al moment, però que són de lògica avui. Aquesta separació estricta que hauria d'haver entre l'església, per exemple, i l'escola. Una cosa molt clara, és a dir, un ensenyament que no es basa en superstició, sinó en la ciència, que a més intenta no utilitzar només la classe, sinó l'espai de fora, perquè s'aprèn igual a fora que dintre d'una classe, que a més no situa, aquest sí que es volem bastant pel damunt dels llibres, però deixar ben espai, sobretot amb una cosa que és el lliure pensament, i que doncs això no es donava massa en aquell moment. Per tant, quan Bonaventura Roig va deixar que la seva filla anés a Madrid a estudiar, diguéssim, estava posant-la en mans de gent així. Ortega y Gasset, per exemple, que va ser un dels seus professors. Ortega y Gasset, que entre moltes altres coses, doncs, és un dels, segurament, el pensador espanyol més important del segle XX, aquest va ser un dels seus professors directament. No era només inspirador de la institució d'ensenyança ni de l'escola on estava, sinó que era un professor seu. I explicant aquest viatge que vam fer per Europa, si va seguint a través d'aquest llibre, que és un llibre que és fantàstic, que és de la Francesca Comas i la Isabel Miró, un llibre que gairebé no es troba, a Falset, a la llibreria, que no és exemplar, no es troba perquè està publicat per la Mirada de Tarragona, que va tancar. I per tant, queden aquells que van imprimir el seu moment i poca cosa més. Però aquí surten aquests viatges, uns viatges que feia la HAE, que era una junta d'ampliació d'estudis. Què anava a fer aquests viatges? Anava a veure com feien classe, directament. Doncs bé, aquest senyor, que és de Krolik, és un dels pedagogs més importants d'Europa en el seu moment, va ser un dels que ells van veure actuar a classe, perquè no anaven a escoltar teories, anaven a veure com la gent feia classe. De Krolik és, entre moltes altres coses, però ara està molt de moda. Ara està tot això que l'Aurora Roig feia el 1910 i 20, ara està molt de moda. Per tant, les paraules sonaran, perquè realment les pedagogies actives aquestes que es feien en aquell moment a Europa, però que ella aplicava també a Mallorca, i per això va topar directament amb la gent que doncs, ensenyava els que havien d'ensenyar, doncs utilitzaven no les teories del Decroli perquè no havien arribat aquí pràcticament, arribarien 5-6 anys després, i es crearia a partir d'aquestes teories, per exemple, l'Escola del Bosc de Barcelona, unes teories que parteixen d'una cosa que avui també sembla molt normal, però que no ho era gens, que era que l'escola, el centre de l'escola és l'infant, no el mestre i la mestra. Això és un concepte radicalment diferent a tota la pedagogia doncs, que hi havia en aquell moment i que ells van començar a aplicar doncs, a partir també de veure com Decroix, per exemple, feia les seves classes. Amb aquest viatge van anar a moltíssims llocs. I de fet, si ells ho relat del viatge, hi ha algunes coses que són bastant flipants, perquè van a unes escoles amb unes condicions terribles i diuen, no sé que Europa s'ensenya d'aquesta manera. I en canvi van a unes altres nord després amb unes condicions increïbles, no de la qualitat de l'edifici, sinó de formes de fer les classes que tocaran a veure. Perquè quan arriben a Mallorca, sabeu què fan? Doncs la primera cosa, llancen els llibres, no la brossa, però fan desaparèixer els llibres. Avui això se fa, de fet ho fem alguns, però en aquell moment era completament nou. Per què no utilitzava llibres de text? No utilitzava llibres de text perquè els llibres de text contenien una visió única de la història contra la qual ella estava completament. Es posiciona moltíssimes vegades en l'article, dient que no pot ser que s'ensenyi la història glorificant el Cid Campeador, a Carles V i a Napoleó. Són tres personatges que apareixen molt sovint en molts articles, tenien fòbia terrible, perquè deia que per què s'ha de glorificar un assassí. Pots explicar Napoleó, explicant la part política que va fer i després dient que abans d'això es va dedicar a assassinar milers i milers i milers de persones o a manar que altres matessin, però que no pots explicar la història només a partir d'aquests personatges, perquè la majoria de la humanitat no són aquests assassins, són altra gent. I aquí ve, diguéssim, la seva visió del punt de la pedagogia, que és completament transformadora. Per explicar història, prescindint dels llibres, els llibres els feien les alumnes. Dic les alumnes perquè quan arriba no hi ha coeducació, això es crea el 1931, a partir de la República, quan nois i nois siguin junts a les classes, però en aquell moment són només noies,
i els llibres desapareixen. Això no ho feia tothom, eh? Perquè ara podem pensar que no ho feia tothom. No, no. És que precisament he posat aquesta portada perquè això va ser el llibre que va haver d'utilitzar finalment ella, perquè ella tenia una salut bastant delicada i en un moment que ella va deixar de fer classes, la seva substituta va arribar allà i va dir quin llibre utilitzem, i els alumnes van dir cap. I jo va fer, jo vull utilitzar el llibre, perquè jo no sé fer classes sense llibre. I aquí, diguéssim, ella va dir, doncs ha de buscar un llibre que serveixi. I va trobar aquest, que és Clio, Infección a l'Estudi de la Història, és del Rafael Ballester, no li agradava, però servia per debat. I això sí que li agradava. A banda que va anar a conèixer el Rafael Ballester, que era un mallorquí que vivia a Tarragona, i aquí entra una cosa molt curiosa, que és que aquests llibres eren venuts, bàsicament, pels autors, que eren l'editorial. I aleshores, que és igual que ha passat ara, ara són menys editorials perquè n'hi ha menys, però que m'ho entra l'autor, que era la seva editorial, i venien els llibres als professors. I els professors després els revenien. Amb la cosa, un 25% del preu dels llibres el quedaven els professors. Quan ella va anar a veure el Rafael Ballester i li va dir, un cop va veure que aquesta substituta necessitava llibre, va dir, doncs, volem, no sé quants, 30, 40 llibres, però els diners que tu em pagaràs a mi els descomptarem dels llibres de les alumnes. I els llibres aquests també quedaran més o menys a la normal, és a dir, no passaven a ser propietat total de les alumnes. Perquè els alumnes treballaven d'una forma que avui, diguéssim, una forma que es treballa en els instituts d'allò, però en aquell moment era completament nova. Agafaven fòlics i buscaven imatges, perquè ella feia història de l'art. I aleshores, imatges en aquests anys n'hi havia molt poques. Evidentment no hi havia internet, però tampoc hi havia revistes. Les revistes poques que hi havia les havien de compartir. De fet, la van acusar, perquè ara veureu com la van començar a atacar per tots els costats, la van acusar de destrossar els llibres de la biblioteca de Palma perquè havia hagut algun alumne que havia anat i havia retallat imatges per posar al seu quadern. Perquè després, aquests quaderns, que encara molts d'aquests se guarden, servien després no per estudiar, perquè ella intentava prescindir tant com podia dels exàmens. Deia que els exàmens no servien per a res. De fet, no serveixen per a res. Però, evidentment, quan ella feia en aquell moment, tenia obligació de posar la nota. Com posava la nota? Doncs a partir de sumar totes les feines que feien les alumnes que tenia. És una cosa que avui s'hi fa a molts llocs ja, però que en aquell moment, evidentment, suposava un descalabro terrible. Penseu que aquesta normal de Mallorca, quan se constitueix, substitueix l'única escola de mestres. El normal és l'escola on s'ensenya els mestres i mestres. Doncs bé, substitueix una escola que era purament religiosa, completament conservadora i, a més a Mallorca, moltíssim més que Barcelona o qualsevol altre. I això doncs, va fer que passessin coses terribles. Ara ho veureu. Això és la cova on Ramon Llull va rebre la il·luminació a Mallorca, va veure que havia d'escriure tota la vida llibres per explicar la fe de Déu de forma científica. És a dir, a partir d'un pensament ecològic. Doncs bé, què feien per aprendre? Doncs sortir sobretot de l'aula. I s'anaven a excursions aquí, a veure el lloc on Ramon Llull va passar això. I ella va passar a escriure un poema, de fet, que aquí el llibre surt, que no estava escrit en paper, sinó que una alumna seva sabia de memòria, i les autores aquí l'han recollit i els hi va dir directament, perquè això sí que quedava completament. La gent se'n recordava perfectament d'haver participat en una excursió fins a cura i, a més, al mig que la mestra hagués recitat un poema on explicava qui era Ramon Llull. És un poema que està molt bé. Jo penso que la poesia de la Rosa s'hauria de publicar. I els articles també, però això ja passarà. O, per exemple, sortien de l'aula per anar directament a veure obres que estaven penjades per tota Palma. Ella, quan va arribar a Palma, es va passar pràcticament un any recorrent tots els llocs on es podien visitar obres del que fos, tant d'arquitectura com de pintura com del que fos, com carrers. Això és un dels quadres que més agradava amb ella, que està penjat al Museu Episcopal de Palma i que vam visitar moltíssimes vegades perquè estava ple de simbolismes que li servien per explicar precisament aquest tipus de pintura com moltes altres coses. Què feia allí? Doncs no utilitzava llibres, feien totes aquestes sortides cap a fora per tal d'aprendre. Feien una cosa que al 1920 és absolutament revolucionària i que ho poden fer perquè és una escola normal. Perquè ens entenguem,
pràcticament fins als anys 50 hi ha algú que utilitza el cinema dintre d'una aula a Catalunya. És un senyor que bé li ha posat el nom del Premi de Cinema de Catalunya amb el seu nom, Silvio Serra Estruc, perquè va fer això als anys 50. Als anys 20, a Palma, ella està obsessionada amb això i va acabar aconseguint una màquina de cinema que no tenien a l'escola, sinó que els deixaven anar a veure projeccions. I van aconseguir anar a veure Ben-Hur, dues o tres pel·lícules més que vam poder veure en aquell moment. No el van anar a veure per anar a veure la recreació històrica, perquè les van anar a veure en bona part per veure que el que sortia de la pel·lícula era mentida. Sí, va de cosa que són mentides, perquè no són pel·lícules històriques, són pel·lícules que tenen una trama i és el element històric, però no és la part històrica la més important. Ara bé, si hagués fet això, segur que hagués tingut enemics, però no tants com va arribar a tindre. Perquè allò que feia també era que públicament participava. I això vol dir, en aquest moment, que era una pionera absoluta. De fet, per això, amb aquest llibre, que és el moviment feminista i sufragi a Mallorca, al segle XX, entre moltes altres feministes que apareixen dintre d'allò, apareix ella. Apareix ella per què? Doncs perquè, per fer un resum, perquè és que no acabaríem mai, diguéssim, d'explicar tots els llocs on està, però el 1919 presenta a la premsa mallorquina, perquè passa a ser articulista i escriu sobretot a l'Almudaina, però a altres periòdics, la Federació Internacional Femenina. És un feminisme conservador. La Rosa Bonet no era una revolucionària absoluta, tot i que al seu temps sí que ho era, perquè allò que plantejava era completament diferent a allò que hi havia. Però era una associació conservadora, però que demanava un vot de les dones. La qual cosa feia que s'equiparés amb les feministes angleses, però en canvi no, per exemple, amb les catalanes o amb altres, que eren que el vot sí, però moltíssimes més coses. Ella pensava això, sobretot, a costat de l'altra senyora que és Celsia Regis, que era una feminista que es diu Consuelo González Ramos, coneguda dintre aquest àmbit. I que escrivia en una revista que es deia La Voz de la Mujer. El 25 va ser la vocal de la Junta de la Protecció de la Infància. Per què? Perquè un dels seus objectius bàsics, veient les condicions dels nens i les nenes que després les seves alumnes havien de tenir classe, era precisament que desaparegués aquesta diferència absoluta de classes que hi havia en aquell moment. I això ho fa a partir de moltes coses, sobretot a partir de que classe explica també, i ho explica, perquè de seguida que ella coneix una escola històrica, que és l'Escola dels Anals, que és història, que després servirà molt a tot el que és el marxisme per tal d'explicar la situació de classes, la diferència de classes, de moltes més coses serveix, però ella serveix per això, no explica només la societat com hi ha un munt de gent, no, hi ha un munt de gent, hi ha una gent que té uns diners que es té per això i d'altres que no en té, que no es té per això, i altres que no tenen res i no es tenen per això. I tota aquesta situació, aquesta explicació, la fa també dintre de les classes. El 28 participa en una cosa que es diu Fomento Civismo, que és una societat cultural, de la qual ella s'encarrega de portar a la pàgina femenina d'una cosa que es diu La Vanguardia Balear, que és una publicació que havia de tindre bastant de tirada, però bé, va durar molt poquet perquè se'l al començament i va passar. I va tallar amb un munt de gent de Palma que era l'Ateneu. I l'Ateneu és molt curiós, l'Ateneu és un Ateneu que serveix bàsicament per conèixer, per aprendre, per fer classes, per fer estudis, i allà fa moltes xerrades, però hi ha dos que són molt curioses, interessants de veure. Una dedicada al Rabindranath Tagore, que és un dels pensadors que llegeix, és moltíssim, però és un dels que llegeix, un personatge que defensa la pau per damunt de tot, per això l'he triat, i una xerrada que la farà aquí vull dir a Palma i a Barcelona, que serà La guerra i la pau a través dels temps. La Rosa Roig és una professora que a classe feia política, com tots els professors del món. I ella defensava dintre la política el pacifisme. I això és important tenir-ho en compte. És a dir, si tu expliques història i l'únic que expliques és la història dels militars que van matar i van matar no sé qui, estàs triant una opció política molt concreta. I ella defensava una altra opció política que era explicar com les escoles havien d'acabar no tenint gent que volgués matar els altres.
I, de fet, per això, quan aquí apareix explicant el seu feminisme, diuen que té un feminisme que, que defensava des de l'escola l'extensió del pacifisme a tot el món. Això serà bàsic i central dintre de la seva pedagogia. D'aquesta pedagogia activa, com ho veus, és superpotent i una cosa que és increïble dintre del seu moment. Se posiciona públicament parlant de moltes coses. Parla en contra de les guerres, i no així en general, sinó en contra de les guerres i de governs concrets que fan aquestes guerres. Que no parla mai en general de, oh, que molt amic de les guerres del món, perquè això, bueno, com s'acaba les guerres, no? Ella explica amb Déu. Se posiciona molt durament contra els nacionalismes totalitaris que estan sorgint a Europa, i que són, evidentment, Mussolini i Hitler, el racisme i el nazisme, i fa un article, que jo crec que és un article d'aquests que s'haurien de llegir així en veu alta, que és un article contra un mestre que a Fornells, en el Universitat de Mallorca, aquest mestre no era l'excepció, era, diguéssim, la norma. Però aquest tan concret li van donar un premi perquè ensenyava instrucció militar als seus alumnes al col·legi. I aleshores ell fa una fallada en article duríssim contra aquest senyor, dient que no és cap mestre, que és un senyor que està preparant els alumnes per matar-se entre ells. Aquests articles no ho retenim perquè després anien sortint, perquè hi havia gent que anava, diguéssim, tenint-li moltes ganes, perquè evidentment això era completament fora de lloc. És que un article contra dos ordres religioses de Mallorca que es dedicaven a una cosa que era de les úniques. Les úniques podien tindre el panorama nacional i internacional, però dos molt concretes, que recollien els nens i nenes que no tenien pares i mares i després els llogaven per anar als enterros dels rics. I això era la norma, o sigui, aquí a Tarragona també passava, però ella ho fa allà i fa un article contra les roixetes i les negretes, que són les dues ordres d'allà, i evidentment això també genera una... Penseu que part que Mallorca era una ciutat molt tancada en aquell moment, i cada cop que sortia un article d'aquests, a més ella publicava la Modaina, que no era un diari revolucionari, era un diari on escrivia la gent més o menys conservadora i d'allò, i llavors apareixia aquests articles allà al mig i Déu diu, què va passar? Doncs que això ho coneixeu, de la Venus de Milo. Ella fa classes amb imatges. Una de les imatges que utilitzen és aquesta. Doncs va ser acusada de fer pornografia a sa classe. Això no és cap ximpleria, perquè no és una... allò que parlen o no, perquè després aquells que el van acusar, perquè del poder, van utilitzar això amb un consell de guerra. No aquest cas concret, però altres sí, que ja veurem més endavant. Per tant, el Bisbat es va posicionar contra ella, però a més no ho podem, però ella va continuar perquè estava fent una tasca que era bàsicament pedagògica, que era senzillament ensenyar a aprendre, perquè era aquesta cosa que, bueno, els que sou o esteu al món de l'ensenyament, ara diguéssim, és el gran lema del Departament d'Ensenyament, és ensenyar a que la gent aprengui. Doncs estava fent això directament a partir d'uns mètodes que eren nous, que avui són completament moderns, però en aquest moment eren terribles. Escriu, fa xerrades, fa de tot. Una cosa molt curiosa, aquella excursió que havia fet amb les seves amigues, excursió pedagògica per Europa, a Bèlgica, a França, la torna a demanar de poder-la fer dos vegades. I és curiós, diguéssim, perquè quan se demana fer una excursió d'aquestes, doncs ella ha d'explicar per què la vol fer, no? I en acabat, ella explica que a l'escrit que escriu al Departament, diguéssim, d'Ensenyament, diu, amb una que ella vol fer als estats, diu, quiero conocer los organismos que en relación con la sociedad de naciones fomentan la paz mundial, especialmente en la eficacia que su actuación puede tener en la escuela primaria, donde se ha de elaborar la paz mundial. Això és l'argument que ja explica al Ministeri d'Educació per tal que li donin el viatge. Li donen. El que passa en aquell moment sembla que hi ha la mort del pare i aleshores no pot fer el viatge. Però com veieu, tota la línia és molt clara, és un ensenyament actiu completament, una presència pública constant, amb una opinió que no agradava a moltíssima gent, però que ella la té perquè és aquesta i no passa res. Hi ha un emmirallament molt gran per part seva, hi ha molt bon dret.
ella pensa que el món grec és la... Bueno, té unes frases que són bastant curioses. I aleshores té una cosa curiosa que diu que dintre d'Espanya només tota la banda que va tenir més contacte amb Grècia va evolucionar d'aquesta manera. És a dir, situar la cultura al mig, etc. etc. Això s'ha utilitzat també després per acusar-la de catalanista i separatista i altres d'allò. Hi ha altres paraules aquestes que dintre d'un judici té la seva importància terrible. A classe explicava, això és molt curiós perquè la història que s'explicava a través de miracles. És a dir, com se va guanyar la batalla de Covadonga? Doncs va aparèixer la Mare de Déu i va parar l'exèrcit musulmà. Això ho posava tots els manuals d'història, no ho posava, tots ho saben això. I tothom explicava això. I aleshores ella, per arribar a un punt d'aquests, deia, bé, anem a analitzar això. A veure qui pot explicar, diguéssim, amb fets que poguessin tocar, quantes espases va fer aparèixer la Mare de Déu, qui les va forjar. És a dir, anava situant dintre d'un debat constant d'aquests fets i després l'alumnat acaba decidint si la batalla de Codon va guanyar la Mare de Déu perquè va aparèixer o bé com si va participar allà i com va anar entre ells. Però sempre apareix aquesta constant intenció d'estendre tota aquesta part. Participa, quan fa el pròleg d'un llibre molt curiós que es diu Mallorquines, que és aquest que aquí, que és un llibre que devia ser d'alguna molt amiga seva perquè és una espècie de guia de Mallorca, on surt Vallès Pollença, la catedral d'allò, i al mig, com a un lloc a visitar, hi ha la normal de Palma, perquè és un lloc que ens ensenya de forma més avançada a la mateixa vida de tot l'estat. I és curiós que el pròleg, alhora, ella diu una cosa també curiosa, per aquesta acusació, diguéssim, catalanista que li feia, no? Diu, l'autora, que es deia García Guardiola, diu que una valenciana criada i formada en Barcelona és una ferviente admiradora d'esta vida i és la Mediterrània, és a dir, de Mallorca. I ella se dà, en síntesi, les més sobresalientes característiques de les tres regions germanes de València, Catalunya i Mallorca. És una mica la seva visió, no?, d'aquest lloc. Tot i així, la seva forma de fer classe absolutament majoritària, és a dir, no l'adreveria el 100%, però un tant més en altíssim, és en castellà. Ella té tot el seu ensenyament fet bàsicament a Madrid i aleshores les classes les fa evidentment en castellà. Aconsegueix fer 3 excursions a la península amb les seves alumnes, moltes eren molt pobres, per tant, es dedica a recollir diners com pot i acaben fent viatges que fan el primer viatge a Barcelona. A Barcelona ella, a més a més, visita algunes escoles que hi ha en aquell moment i queda motivada i veu que allò que estan fent també s'està fent a Barcelona en alguns llocs. I després baixen fins a Tarragona, la segona anirà a Eivissa i baixen fins a València i la tercera arribaran fins a Madrid, Toledo i altres llocs. Totes les alumnes vives que van ser entrevistades per fer el llibre aquest, això va ser fa 20 anys, expressen una cosa que és constant, que és que, o sigui, que això obre el món completament. És a dir, estaven anant a fer unes classes que els servirien per poder fer classes a nens petits i no sé què, i aquest era el seu objectiu bàsicament, que els homes ja tenien alguna possibilitat que estudiessin, i de cop anaven allà i es trobaven amb un funcionament total de tot el món i a més amb la possibilitat d'un coneixement immens que se'ls obria al davant i totes acabem dient al llibre que va ser el moment en què van començar, diguéssim, a voler aprendre i aprendre-hi per a mai. De fet, l'objectiu bàsic de l'online, que és la llibre pública, una xerrada de les moltíssimes que va fer, el llibre que va participar i el cop d'estat del 1936. El cop d'estat del 1936 ella estava avançant, si no l'havessin matat, sense cap mena de dubte, no a Palma, els franquistes van anar a matar tothom que estava d'allò, i com que estava avançant, doncs no va passar res en aquell moment, però passaria temps després. Això que he explicat fins aquí són 23 anys. Aquests 23 anys són 23 anys que ens situen a la Rosa Roig com a pedagoga
important i destacada, com a feminista, important i destacada, i com moltes més coses, important i destacada. I això no vol dir que s'acabi la seva vida, però sí que és veritat que a partir del 1939 la seva participació pública serà pràcticament inexistent, s'entén perfectament, que fos en un consell de guerra i és investigada pel Tribunal de Persecució del Comunisme i de la Maçoneria, i per tant s'acaba. Ella, el 36, va fer classes a Barcelona, i està a la Normal de Barcelona, i participa durant aquests anys allà. Quan s'acaba la Guerra Civil, ella es queda a Barcelona i en Cabat demana destinació a Palma, perquè Palma ja forma part de l'Espanya Nacional i per tant també pot anar, i li diuen que el 36 havia estat expulsada ja de la Normal, per tant no té de lloc. I automàticament comença un procés contra ella, que serà un procés que no l'explicaré perquè és molt llarg, de fet és un procés que guanya perquè l'exculpen, però la tornen a acusar que no pot ser que l'hagin exculpat. La segona acusació és molt curiós perquè l'acusen, la primera és una acusació molt general de moltes coses, però la segona, un dels punts centrals, és si un 1 de maig a l'escola, en un moment en què uns alumnes van cantar l'Internacional, ella va aixecar el puny o no. Hi ha una sèrie d'acusacions en aquest sentit i són una a l'altra, és a dir, finalment és absolta d'aquest judici, molt possiblement també perquè un dels que participa és el seu nebot, que és el Marc Maria Gavaldà, que evidentment era membre també de la Falange i d'allò, i el seu testimoni, que és un testimoni positiu i tot això, segurament l'acaba, diguéssim, exculpant en bona part. Això, evidentment, no surt el llibre ni surt tampoc als arxius, perquè no apareix, però sí que és un dels que participa, diguéssim, com a una de les persones que la defensa. Les que l'ataquen, algunes són excompanyes de feina, perquè entenc també que la Normal de Mallorca no pensava el mateix ni molt menys, que el sort, que és una cosa que és tan igual, no? Però sí que és això. Quan ja semblava que la desterren, això sí, a Castelló. A Castelló, perquè hi ha uns textos, uns poemes tristos, bàsicament, no té cap mena de participació pública ni res, per això, o sigui, hi ha tot recull completament. I després s'obren altra causa contrària en què l'acusen de pertany a la maçoneria a partir de dues coses molt curioses. Una és que ella va escriure una xerrada que va ser llegida en una lògia maçònica. Ella no va participar a la trobada maçònica, però ella va escriure la xerrada a la lògia Pitàgores de Palma, i per tant, com que va llegir un text seu a la lògia maçònica, és acusada de pertany a la maçoneria. La segona acusació és encara més curiosa, perquè hi ha un moment en què ella demana a un grup de maçons de Palma, el 36, abans del cop d'estat, si poden fer saber a alguns maçons de Barcelona que vol demanar un trasllat fins a Barcelona. La persona que té el contacte, que és Ventura Bassol, que és el conseller de Cultura en aquell moment, que apareix aquí marcat com a germà, per tant, membre de la maçoneria, hi ha un germà públic que era maçó, i el Ventura Bassol contesta dient que coneixem la gran paula d'aquesta persona, però estem en un procés democràtic i jo hauria guanyat per una persona en un lloc i ja està. Ella aconseguirà anys després anar fins a d'allò, fins a Barcelona i fer classes a Barcelona fins que als 60, que és Vila, i després pràcticament ve a marxar, està a marxar, i fins que arriba la seva mort. Aquesta és una foto curiosa. No es veu gaire bé, però aquesta és l'última foto que hi ha. Em faltaven 2 anys perquè es morís. Anant a missa, però no és possible.
Aquí tenim la seva escala, que surta publicada a la Guàrdia, gràcies al Toni Soler, que l'ha aconseguit localitzar diversos textos publicats a la Guàrdia, no només aquests, sinó ja d'un dels documents en què la criden per participar en un judici, tot això era publicat a la premsa, i la Guàrdia és un arxiu digital, perquè el Toni Soler que ha fet aquests dies ha estat allò buscant i ha anat trobant moltíssimes coses com aquesta d'aquí. I bé, i allò que la situa, doncs, finalment, com a persona. Però hi ha una altra cosa curiosa. Mira com anava el tema. Hi ha una alumna que es diu Maria Morrocoll, aquesta altra va ser perseguida, també era mestra, però era una alumna de la Roda Rosa. Aquesta senyora, l'acusació que li feien era de Lloseta, una població de Mallorca, que la van tancar a la presó perquè l'acusació que li van fer va ser que era alumna de la Rosa Rosa. Aquest va ser l'acusació, està en 3 dies tancada a la presó amb aquesta acusació al damunt, i després van deixar de sortir, però no l'han dit més classe. Bé, més o menys aquesta és l'explicació. Tenint en compte també que hi ha molts materials que crec que cal anomenar com a mínim d'una banda la biografia, que és aquesta reserva de biografia d'una pedagoga del 1990 al 69. Aquest és el llibre que ho explica tot. De fet, si jo he fet alguna cosa que hagués perquè m'he fet un llibre, si no, doncs hagués fet 4 punts i 4 coses més. Té una base fotogràfica, és un llibre que s'ha presentat fa 20 anys aquí a Marçà, de la Francesca Comas i de la Maribel Miró. Després hi ha moltes participacions a la premsa, no accessibles avui. Hi ha el llibre aquest que veieu aquí, que és el moviment feminista i sufragi a Mallorca al segle XX, de la Isabel Peña Rubia, que va apareixent moltíssimes vegades amb ella, perquè és un dels personatges que no deixa de sortir-hi. Tenim aquest número de la revista Pissarra, que és la revista de l'Estei, el sindicat principal d'ensenyament de les Illes Balears, que és un número dedicat a la repressió franquista, però que dedica 4 o 5 pàgines amb ella. I després tenim moltes investigacions de les que van fer precisament les autores del llibre. Per exemple, una que ha sigut un testimoni de Rosa Roig, un exemple de revolució pedagògica a l'escola formal de meitat del segle XX, que és un text que ja va escriure el 31, i que és un text impressionant, on explica com feia les classes i per què les feia. I és un text molt llarg, unes 50 pàgines, i va ser rescatat per elles amb com va fer el llibre, encara no el tenia aquest text, però després el van publicar en una revista pedagògica, i és molt curiós perquè el text de la Rosa diu que el seu treball de 18 anys com a professor d'història a l'Escola Normal de Mestresses de Balears. I és un text que és el 31, està escrit en català, és i explica tot això que he explicat una mica de com feia les classes, de per què les feia així, de les vegades que es va equivocar, perquè una de les coses que feien, i com ho diu constantment, i ho diuen també les seves alumnes aquí, és que sempre que anava a classe, quan em preguntava una cosa que no sabia, deia, això no ho sé, ja ho buscaré i ja veurem. És a dir, no utilitzava mai la potència que té d'un mestre o professor que diu això és així i s'acaba, no? Que només era la forma bàsica d'allò, sinó que admetia cada vegada les seves equivocacions. I aquí, en aquest text, unes coses bàsiques és aprovar-te això i no va funcionar. I va ser un desastre tan gran que vam intentar fer-ho d'una altra manera. I acabat aquesta nova forma que vam, per exemple, explicar això dels retalls d'imatges. Clar, jo demanava a les alumnes que traguessin imatges i no hi havia revistes ni res que fer. I van tallar imatges i això, clar, evidentment, per solucionar això és per posar cap a l'obra principal que no es podia tallar cap imatge de cap llibre, sinó que s'havia de veure i els alumnes van començar un procés molt curiós que van començar a escriure cartes a editorials de tota Europa demanant-los que els enviessin llibres als catalans i van començar a enviar els llibres als catalans quan apareixien imatges de Milo i d'imatges d'aquestes que no era molt complicat d'aconseguir i que a partir d'aquesta equivocació que ella va fer, doncs ho ha marcat uns límits, doncs quan se van trencar aquests límits, la nova línia va aconseguir que aquestes dues cartes, per
francès, bàsicament, que era la llengua, diguéssim, de cultura del moment, i que va promoure, doncs, que això fos així. Bé, moltíssimes més coses, però això seria una mica, diguéssim, el personatge, la importància aquesta que té, doncs, com a pedagoga, una pedagoga completament transformadora del seu voltant, però que, a més, és capaç de llegir el seu voltant, perquè la llegeix, l'entén, i un cop l'ha vist, se situen les parts que pensa que han de canviar i mira de canviar-les. Mira canviar-les amb unes línies molt clares. Una, la reivindicació de les dones, que això és importantíssim. Ella situa moltes, no tantes com hi hauria ara, però les que coneixien aquí moment sempre apareixen dintre de classe. La reivindicació de la pau com a objectiu principal i dels valors republicans i d'un cristianisme, que és ella que era cristiana, evidentment, creient i d'allò, però que no havia d'anar mai barrejat amb l'Estat, com passava i com a vegades encara passa, sí, que havia de ser una opció, que era l'opció seva i que era la que defensava, diguéssim, amb força, però que no obligava ningú precisament amb aquella opció seva. Gràcies. Que Remena és provocador, quan va plantejar una mica la xerrada de conferència, posar per què es mereix un carrer Marçà. Escoltar una mica la figura que ens ha pincellat i me consta que s'han condensat en dues bandes, perquè això ho puc explicar moltíssim més. La duda que ens queda és per què no hi ha més noms de carrers arreu del país i a Mallorca reconeixent una figura marçalenca d'aquesta vàlua. Crec que tindrem que repetir alguna vegada, Jordi, perquè segurament us heu quedat alguna cosa al tinter. I res, que en nom de l'Ajuntament i crec que tots plegats, doncs donar les gràcies i fins una altra. Hem recebit assistència per treballades i una mica d'aigua aquí, per si algú volia comentar alguna cosa. Crec que si anem tots allà quedarem col·lapsats, però bueno, Maria. Jo vinc.